Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Passeu del revés. Els polls. Hola, sóc el Blai i m'estimo tots els animals, però hi ha un que no el puc suportar. És com les puces que ataquen el gos, o com els vampirs que surten a les històries s'inventen les pel·lícules i els contes. Que xucla la sang. Pica, pica, pica com els mosquits. Tinguis els cabells bruts o polits, que tenien mal. Pon més ous que les gallines. S'enganxen els cabells com si s'enganxi la mel. Ja sabeu de quin animal us parlo? Dels polls! Que salten d'un cap a l'altre. L'escola ja no se'n fas. La farmàcia es frega les mans amb tots els productes que vendran. Però el tractament més dur és quan la iaia posa remeis naturals i enruixa amb vinagre. Polls! Perquè fer riure els polls! Després toca canviar coixineres. Cal que vigilem perquè hi ha algun que s'escapa. Li hem de fer un clic perquè així no sortirà més. Veieu? Clic. Polls, fora del meu cap. Jo no us vull suportar. Aquesta picoja és història. Quan torni a pentinar, tots haureu marxat. Aquest cop m'he vist la victòria. Vet aquí un conte, vet aquí una cançó. Aquesta cançó contada s'acaba amb un petó.